Bé, bon dia a tots. Bon dia. I dins d'esta assemblea un poc descafeinada que vos heu tocat fer avui, canviant de locals, pues l'han portat a terme igual, ja després de les votacions. Ja anuncio per davant que els resultats són els que ja estaven, diguem, previstos i tindrem un equip que variarà bastant, per almenys en edats, i una nova presidenta que ara després pues, i passarem la paraula a ella per primera vegada, tindrem una presidenta en aquesta societat. Simplement unes paraules de despedida que vos havia preparat i estem en un temps difícil. Venim de 4 anys, si contem la gestió que m'ha tocat portar a terme, 4 anys molt diversos. Hem passat d'aconseguir pues, aquesta societat musical 4 premis en 2 anys, a arribar a l'any 2020 i trastocar-se absolutament tot, no en NATO, sinó en totes les entitats, degut a la famosa pandèmia. Però la societat no ha parat de treballar. Tenim en vistes ja prop per assignar el conveni a l'Ajuntament, el conveni del 2020, que encara està per signar, i també 2 projectes de millora de l'edifici, com és un espai del terrat i l'accés en una escala mecànica i també tot el sistema de ventilació que van implantar degut al Covid-19. Tot això ens ha obligat, com sabeu, a desplaçar les aules, part de les aules, a un altre espai. La veritat és que al mes de setembre passat vam estar en una època, en un moment molt difícil en aquesta societat, molt complicat. Jo quasi diria que va ser un dels moments més difícils de la seva història, i es van tindre que espavilar per a buscar altres espais. És jugant a obrir o no obrir l'escola. I és jugant també molts llocs de treball. Afortunadament, tot mos va així endavant i hi ha que agrair la enorme paciència als professors, director, als pares, als alumnes, per amoldar-se a totes les circumstàncies actuals. Però, com dia antes, no hem parat de treballar. Al local, si us recordeu, fa 4 anys, l'elecció de canvi de president va fer jornada de portes obertes. I avui quasi que és de portes tancades. No es queda més remei. Però el més rellevant en aquests anys en el local només ha sigut el canvi d'aquest enllumenat, que va ser des d'un pla d'ajuntament de modificació de luminàries en tots els edificis. La inversió més contundent l'ha fet en instrumental, això no ha parat. També s'ha reubicat interiorment la distribució dels instruments per a donar millor servei al professor i alumnes. Han diversificat l'oferta cultural en actes de xicotet format i també, a part d'això, han recopilat les obres guanyadores en un compact disc i també la difusió de la nostra música a través de les plataformes digitals fa que tinga més alcance i traspassi fronteres. Els directors convidats seguiran en el Consell de Recomanacions del nostre director, seguiran venint a Benicarló tan prompte siga normalitzada la vida, que ara no la tenim. Hem rebut totes les peticions i propostes de millora dels nostres professors, que ara donen un servei a tot l'alumnat i hem portat a terme la gran majoria d'aquestes peticions. Els canvis d'alguns professors s'han fet el més ràpid possible, ja que d'aquesta manera no se perdin classes. I els resultats estan allí. Precisament per al curs vinent incorporem noves tecnologies. Des d'ací vull agrair també a tot el professorat, doncs, la constant dedicació i professionalitat en el treball. Hem tingut 4 diferents secretàries administratives en 4 anys, molts canvis en poc temps, per assimilar tot el treball administratiu que comporta l'escola i la societat en general, però hem adaptat solucions per a rentabilitzar el seu funcionament. En el treballat de concerts, tot el material és una cosa delicada i complexa. Han retornat els costs de transport dels músics i hem contractat un camió en plataforma elevadora per agilitzar més aquest treball. Els músics s'han tingut que acostumar durant l'any passat a nous tipus d'assajos i actuacions. Ha sigut una programació de treball d'assajos per part del director i músic bastant complexa. Mai serà prou el nivell d'agraïment cap als músics, que són l'alma mater de la nostra societat. El creixement a poc a poc de les nostres bandes fa que l'atenció cap a ells se reforci, donant el suport i assistència que mereix. També les recents formacions corals o grups de corda aniran tenint el recolzament i l'atenció que mereixen. Des de l'Assemblea
de socis de l'any passat, els pares d'alumnes són socis, de manera que el pagament de matrícula equival al dret a soci. D'aquesta manera, també, les nostres activitats arribaran a més persones. I des de fa pocs anys segueix en cada nova incorporació de músics una unió de pares i mares de famílies que organitza la jornada de recollida de músics. És molt important donar suport a aquests moviments de col·laboració. És el dia del músic nou i pot ser l'acte més bonic i emotiu socialment parlant. Hem confeccionat una normativa nova sobre la musa per a la millor organització i integració de les candidates. Vull agrair a les muses que he pogut acompanyar durant aquests anys, Clara, Virgínia, Rosa i Anna, la seva predisposició cap a la societat. Elles són, i les seves famílies, la part més sensible i visible de la nostra societat. I enguany hem prorrogat un any més el càrrec de musa, ja que pràcticament no havia pogut participar en cap activitat. Hem tingut col·laboracions molt especials que ens han ajudat a les nostres activitats. El Museu, el Col·legi Àngel Esteban, la Salle, gràcies a aquests centres educatius, han pogut portar a terme assajos i actuacions molt importants. Gràcies als seus directors, Fernando i Marc, així com als enllaços que tenim, Carlos i Pepe, i també hem tingut diverses col·laboracions molt importants d'instrumental per part del Conservatori Superior de Castelló, així com de la Caixa Benicarló, que no us ha deixat. Al contrari, cada any confirma i reafirma la seva col·laboració amb nosaltres. I sobre el Covid-19, degut a totes les mesures sanitàries que s'han implantat estrictament durant l'any passat, hem incorporat a les aules i assajos de tot tipus el protocol sanitari que s'ha portat a terme des del passat mes de juny, seguint les directrius de la Generalitat. Afortunadament, i fins ara, cap brot ni contagi hem tingut, ni en les aules ni en els assajos. Algo devem estar fent bé. I sobre la Junta Directiva. Sovint se sol dir, o se sol escoltar, que els directius són els burros o apaleaos de qualsevol entitat. Jo crec que no he tingut ni burros ni apaleaos, sinó una colla de gent amb molta voluntat i empenta, esgarrapant temps a les famílies, temps d'oci i dedicant moments especials a col·laborar en totes les feines que la nostra societat requereix. Vull agrair a tots i a totes el recolzament que he tingut. En discrepàncies a vegades, però a la fi del cap, doncs busquem el millor per a la societat. Han sigut moltes hores de convivència, d'alegries, de buscar solucions als problemes i, en definitiva, de bon riu. En tots els moments, els bons i els menys bons. No em vull deixar ningú, però tinc que donar les gràcies a dues persones que han portat la Secretaria i els comptes, com són Guillermo i José Ramón. Un aplaudiment. I també a tots els que han col·laborat, i que alguns ja no estan ara, però també a les noves incorporacions. Hi ha directius en 4 anys i que asseguren d'aquesta manera un relleu generacional. I per fi vull agrair a la meva família el seu suport. Sempre l'ha tingut ell, en mi. Des de fa molts anys, la banda doncs, és un sentiment per a mi. I una segona casa. Els problemes així són diferents als de casa. Són vivències, coneixements de persones, de projectes, de millorar la qualitat de vida dels que tens pot estar. I el voluntariat de les persones, el compromís, la millor escola de formació social que pot trobar un jove, el té en una mà. Sort, molta sort, molta sort a tot l'equip i a la primera dona presidenta que tindrà aquesta societat, Tamar Martínez, sempre endavant. Moltes gràcies a tots i esperem retrobar-nos en les pròximes activitats. Gràcies per la confiança i el suport que m'heu donat aquests dies. És un honor per a mi ser la nova presidenta de l'entitat i vos puc dir que ho faré amb responsabilitat i compromís. Tinc un equip directiu, una junta directiva jove, amb il·lusió i amb ganes de treballar per a l'entitat. I estic convençuda que tots tirarem endavant l'associació. Moltes gràcies.